El positivisme, la risoteràpia o la meditació són noves tècniques motivadores que, junt amb d'altres teràpies més tradicionals, permeten lluitar contra l'estrès i millorar el benestar emocional de les persones. A partir del 27 de febrer, quatre joves universitaris terrassencs participaran en el Rally Unidesert, una ruta solidària en cotxe repartida en sis etapes que arribarà fins a Marrakech. Sant Cugat ha celebrat un any més la festivitat de Sant Antoni Abat, que ha portat genets i carros a recórrer al centre de la ciutat amb la Rua dels Tres Toms. El conjunt d'esglésies romàniques de la Vall de Boí han celebrat el 15è aniversari de la seva declaració com a Patrimoni de la Humanitat per la UNESCO. Benvinguts de nou a la Setmana del Vallès Occidental. El positivisme, la risoteràpia o la meditació són les noves tècniques motivadores que, junt amb d'altres teràpies més tradicionals, permeten lluitar contra l'estrès i millorar el benestar emocional de les persones. Dues professionals amb motivació i mindfulness han unit en un taller per a famílies diverses tècniques que milloren la relació i la diversió familiar i s'introdueixen en la meditació i l'autoconeixement. Una experiència enriquidora que ha millorat la qualitat de molts dels participants. Al centre terrassenc 180 graus, un projecte de motivació i positivisme, organitza el casal de barri de Can Aurell, el taller Jugar, Riure i Meditar. Es tracten d'unes dinàmiques de grup amb pràctiques de motivació i risoteràpia per a famílies i obertes a nens de totes les edats. En aquestes sessions s'han introduït tècniques de mindfulness o la capacitat de viure el moment a plena consciència. Jugar, riure i meditar és una dinàmica de grup que fem en la qual a través del joc podem compartir els moments, les rialles espontànies. Es ve a jugar, a desconnectar i el mateix propi joc fa que es rigui espontàniament. Però en cada moment doncs, es, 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 viu amb, amb naturalitat, sense forçar la situació. Llavors, a través del mindfulness el que volem aconseguir és que les persones aprenguem a viure en present. La nostra ment té tendència a anar-se en el passat o al futur, amb allò que ens va passar i a programar allò que farem i no estem mai, o estem en poquets moments, vivint en el present, sense patir. No? Llavors, quan estem vivint en el present, és quan estem en plena consciència, és quan més estem connectats amb nosaltres mateixos, no? amb allò que som. Comencem suaument, reconeixent-nos, mirant-nos als ulls, jugant, aprenent els noms, i llavors, mica en mica, anem introduint el contacte, anem fent jocs de contacte, de grups... Jocs amb dinàmiques per la sala, llavors anem pujant, cada cop juguem amb més intensitat, el que fa riure. Els que venen amb un mal dia, primer fem unes respiracions i desconnectem i, i els hi serveix per canviar. Els que venen molt contents i ja i feliços, el que fan és contagiar la resta. Per tant, tot està bé, aquí no hi ha coses que estiguin bé ni malament. De com introduir la meditació eh, en l'àmbit familiar a través del joc. És a dir, els cursos de Mindfulness són cursos que estan molt estipulats, ja se sap que funciona fa molts anys arreu del món. Des d'aquest plantejament és com introduïm la meditació amb el joc perquè tant quan juguem com quan meditem estem vivint només en present. La ment viu només allò que està fent en aquell moment, s'oblida, com dèiem, del passat i del futur, per tant són moments de plena consciència, moments de creativitat, moments d'això de no preocupació, moments en els que et sents molt més ple, Moments d'aquells de petita felicitat, no? Introduïm unes tècniques que es diuen tapping, que són unes afirmacions que anem fent per tot el cos i que ens generen energia positiva, i a partir d'aquí també ensenyem les respiracions i prendre, que prenguin consciència de, de que ells poden decidir cada matí si surten al carrer somrient i que quan somrius la vida, mica en mica, et va tornant a somriure, no? I llavors, aquesta és la filosofia del taller, no? anar fent la motivació i després doncs, amb el mal joc i la desconnexió fer-li recordar a la gent que, que somriure és molt important. És una primera que és anem a jugar, uh, incorporant alguns dels elements del mindfulness com seria la respiració, perquè de fet comencem respirant, després anem a jugar, per tant riurem, i després entrem en el que seria la meditació. Meditacions cortetes, perquè quan fem els cursos de mindfulness podem estar meditant fins a 50-60 minuts, eh? Aquí no, aquí farem meditacions de 3 minuts, 5 minuts, 6 minuts. L'objectiu és com incorporem el meditar perquè les famílies se n'adonin de la importància de moments d'aquells de parem, estiguem només amb nosaltres mateixos i deixem que la ment estigui conduïda per una veu que ens va dient què hem d'anar fent en cada moment. I per tant, que la ment no sigui ella únicament la que decideix què vol pensar, sinó que siguem nosaltres els que li diguem a la ment cap a on ha de pensar. No? Penso que serà força divertit, sobretot perquè es pot fer una activitat amb, amb la família, tots junts, i és una oportunitat per compartir tant els grans com els petits de la família i veure com reaccionem una mica tots en un entorn que no és el confortable de casa. Uh, jo vinc els dimarts a risoteràpia, Uh, tinc fibromialgia i tinc bastanta falta de mobilitat i des que vinc a aquests tallers doncs, m'ho passo molt bé i a més a més la mobilitat, surto d'aquí que vull dir, sembla que, que, que t'espaviles i la fibromialgia queda en un cantonet serveix per totes les famílies, les que estan menys acostumades a jugar, doncs els hi serveix com a introducció al joc i per a donar se en compte de moltes coses, i els que juguen, doncs serveix per contagiar els altres. Hem de meditar cada dia, cada dia, quan comences a agafar la pràctica, després ja forma part de la teva vida, no? I de mica en mica te'n vas adonant com baixa l'estrès, ets molt més creatiu. Quan juguem, quan riem i quan meditem, només vivim en present. El centre 180 graus treballa per dur a la pràctica i per tant organitzar en format taller tot allò que fins ara s'ha treballat en conferències i xerrades per a diferents col·lectius. De fet, l'entitat terrassenca, formada per diferents terapeutes i especialistes, prepara una gran trobada per a famílies sobre diverses teràpies motivadores i positivistes. A partir del 27 de febrer, quatre joves universitaris terrassencs participaran en el ratll Unidesert, una ruta solidària en cotxe repartida en sis etapes que arribarà fins a Marrakeix. El Pol, l'Oriol, el Nil i l'Albert formaran dos equips amb un Seat Panda dels anys 90 cada un, recuperats i condicionats per participar en un dels ratllis més espectaculars després del Dakar. I tot per viure una gran aventura, però també per fer arribar material escolar a les escoles del Marroc. Els quatre terrassencs, estudiants de la Politécnica, Pol i Oriol Roset, Nil Ruiz i Albert Vallès, formen l'equip RB7 per participar en el rali Unidesert, una ruta solidària per l'Àfrica. Una aventura que els ha dut a recuperar dos cotxes panda de més de 20 anys per repartir més de 100 quilos de material escolar entre les escoles del Marroc. De fet, van venir uns de, de, de l'Unidesert mateix a explicar-ho a, a la universitat, i bueno, ens vam animar, li vaig, també, li vaig comentar al meu germà, i bueno, llavors érem tres, i llavors també un, un noi, de, un amic de, de Bargans, bueno, de, de la colla universitària. Vas pensant-hi, vas pensant-hi, vam venir a fer una xerrada a la universitat, i dius, hòstia, és que sí que mola, no? Llavors li vaig tornar a dir en el Pol, el company amb el que anem d'equip, i, i llavors em va dir, bueno, jo segurament anirem amb el meu germà, i de sobte un dia m'obre el meu germà no hosti, mira't això que m'han comentat o ho he trobat, no sé com ho va trobar ell, i bueno, em vaig mirar i jo dic, que guai, estaria bé fer-ho algun dia. I al tornar, doncs, vam amb l'Albert, vam parlar amb ell, i bueno, ens vam animar i vam començar a preparar les coses. Diguéssim, vam fer com un equip comú, i vam doncs, començar a buscar, bueno, apuntar-nos, de fet vam apuntar-nos i llavors és quan comences a buscar, doncs has de buscar un cotxe, has de buscar quines són les idees, diguéssim, per treure diners. En els darrers quatre mesos han treballat per posar els cotxes a punt, buscar els sponsors que financin els més de 6.000 euros que costa el projecte i organitzar diferents campanyes de promoció al carrer el que simbolitza el nostre logo, que és una, el pan d'una tortugueta, no? a poc a poc, i, i llavors anar parant pels pobles, doncs, repartint material, podent eh, doncs, parlar amb la gent, no? eh, relacionar-nos amb la gent d'allà, i no només doncs, eh, anar a, a divertir-nos amb el cotxe, com molta gent ens doncs, va allà, que també està molt bé, però aquest punt d'interacció amb el país em va, em va agradar molt i aquesta idea, més la part d'aventura, més la part d'aprendre el nivell mecànic, de, de saber com arreglar aquest cotxe, que és antic i és, és fàcil, però clar, s'ha de saber una miqueta, no? I nosaltres que estem fent enginyeria, doncs ens agrada això. Un cotxe ens el van regalar, l'altre el vam comprar, i bueno, ens hi hem posat, primer arreglar-ne un a Garatges escartin i després, un cop estava un, vam posar-hi l'altre, i bueno, a buscar patrocinadors i tot. Ara aquests últims dies abans de Nadal han estat, bueno, una locura entre la universitat i tot. Ha sigut força estressant perquè, hòstia, el, el cotxe costava molt trobar alguns recanvis. Vam, vam haver, el volíem tenir per una festa que, que volíem fer i no ho vam tenir, va trigar encara dues o tres setmanes més a tenir-lo. Hem, hem estat treballant molt i algunes coses ens han sortit millor, algunes, doncs ens han costat més, hem hagut d'estar més temps i tot molt a l'últim moment, algunes coses, però... Trobar-te allà, amb una realitat, amb tota la il·lusió que portes acumulada tots aquests temps, eh, i veure realment que pel que has estat treballant, doncs, hòstia, ha valgut la pena, tot el material que portes aquí darrere el pots anar repartint, el reparteixes també en una escola, que em sembla que al final anem i el, el que hem de deixar tot. Jo crec que serà impactant, i a més no anem a les ciutats més, més grans ni més eh, turístiques, sinó que anem al mig del desert i bueno, pintarà serà difícil, se'ns espatllarà el cotxe, ja ho veig, l'haurem d'arreglar, anirem a llocs i la cultura també ens xocarà a veure la realitat a la que viuen. Si va tot com tenim pensat que anirà, doncs serà una experiència molt bona, ens ho passarem molt bé. I esperem poder ajudar el màxim de gent possible, també. Tenim el coneixement i portem alguns recanvis, però, a més a més, hi ha tot un recolzament darrere de l'organització, que són, entre d'altres, tècnics de, del Rally de Car. L'any passat, en el Rally Unidesert, hi van participar més de 70 vehicles. En aquesta cinquena edició, els equips hauran de fer sis etapes per arribar al pròxim 6 de març a Marrakeix dir que encara estem buscant patrocinadors per ajudar-nos a tirar endavant el projecte i agrair a tots els patrocinadors i a tota la gent que doncs, comprant un bolígraf o firmant el cotxe ha col·laborat o a nivell econòmic o inclús a nivell d'ajudar-nos a tirar endavant doncs, a Garatge d'Escartín, el, els que ens han pitat el cotxe tot, o la gent que ens ha col·laborat a nivell de donar-nos idees, tota aquesta gent doncs, donar-li moltes gràcies. Sant Cugat ha celebrat un any més la festivitat de Sant Antoni Abat que ha portat genets i carros a recórrer al centre de la ciutat amb la rua dels Tres Toms. Centenar de persones han seguit la tradició que ha tingut un dels seus moments més multitudinaris amb la benedicció dels animals. Enguany, una vintena de carros i centenars de genets han donat forma a la passada, que ha estat encapçalada per la imatge de Sant Antoni Abat i els banderers de l'hípica Can Caldes. L'encugat ha celebrat un any més la festivitat de Sant Antoni Abat, que ha portat genets i carros a recórrer el centre de la ciutat amb la rua dels Tres Toms. Centenars de persones han seguit la tradició que ha tingut un dels seus moments més multitudinaris en la benedicció dels animals. Enguany, una vintena de carros i centenars de genets han donat forma a la passada que ha estat encapçalada per la imatge de Sant Antoni Abat i els banderers, l'ípica Can Caldés. Aquest 2016, la celebració de la rua coincidia amb la festivitat de Sant Antoni Abat, i per això els actes han arrencat amb la tradicional missa. Després de l'esmorzar de Pagès ha arrencat la rua, que s'ha desenvolupat amb normalitat. L'única incidència registrada ha estat la caiguda d'una geneta en desbocar-se del seu cavall, fet pel qual ha estat traslladada en ambulància. Tot i així, la passada ha continuat fins a la plaça de Barcelona, on els participants han rebut una distinció en una festivitat que reivindica el passat agrícola de Sant Cugat. Eh, som, som les arrels, som el que som. Vull dir, hi ha molta gent que es vol fotre al carrer, però nosaltres, els de Sant Cugat, hem d'anar aguantant. Home, no tot és jugar a golf i el pàdel i jo què sé. Hem de fer també allò de del poble, no? La festa de Sant Antoni Abat i els Tres Toms ha mantingut la continuïtat a Sant Cugat des de fa més de 140 anys. Per la ciutat és la festa tradicional popular més important de l'any que serveix per mantenir la memòria històrica d'un municipi que fa 40 anys acollia més de 1.000 cavalls. Avui en dia l'agricultura de Sant Cugat ha estat substituïda per altres sectors i molts dels carros que participen a la desfilada són de fora de la ciutat. Alguns s'han desplaçat fins i tot des de Tarragona. Tradicionalment Sant Cugat s'havia dedicat a l'agricultura, sobretot al sector del vi, i Sant Antoni Abat representava gairebé la festa major d'hivern. Abans de la guerra, de fet, aquest dia es coneixia com la festa i fins fa pocs anys s'instal·lava un embalat pel vall. Enguany, els tres tons han tingut com a banderers l'ípica Can Caldés, un centre de gran tradició a la ciutat. És la tercera generació de la família que rep aquest honor. Ha sigut una gran satisfacció poder representar una festa de tanta antigüedat, i aquesta en concret. A mi, personalment, també, tenint en compte que jo ja havia sortit amb un pare de banderat ja fa doncs, quasi 40 anys, el meu avi també ho havia sigut, banderat, i poder continuar amb aquesta tradició, doncs, doble satisfacció. Un any més, el moment més multitudinari ha estat la benedicció dels animals que ha plegat al passeig de Francesc Macià centenars de persones en un acte que ja és una tradició per a alguns dels assistents. Me gusta, me gusta venir siempre con él, he venido con una perrita que tenía hace 14 años y este me gusta traerlo. Hombre, porque soy la cabalgata de los perros, de los animales, se lo merecen todo. Tradicionalment el portem al dia de Sant Antoni, el portem a Benahí o a Semí Benahí, el que es pugui. És una festa que ens agrada molt, perquè a casa meva érem pagesos i vam ser abanderados un any. El meu pare abanderado, i la meva germana i jo, cordonistes. I és una festa que la sento molt. El recorregut de la Rua ha estat el mateix de les últimes edicions, començant al carrer de Francesc de Moragues i acabant a la plaça de Barcelona, acompanyant el passeig, una banda de Castelldefels i la banda de percussió i trompetes de l'Agrupació Cultural i Musical de les Planes el temps ha respectat els organitzadors que ja van viure fa dos anys la suspensió dels actes per la pluja per primera vegada en la història recent de Sant Cugat. Al final de la passejada, els participants han rebut un obsequi que ha entregat, entre altres autoritats, l'alcaldessa. Ens ha fet un molt bon dia. Hem pogut doncs, trobar-nos primer a la missa de Sant Antoni, després a l'esmorzar i ara doncs, en aquesta donc, rua en la que doncs, veiem eh, els, les hípiques, sobretot que tenen molta presència a la nostra ciutat, però també veiem doncs, els carros i, per tant, quina era la tradició de la nostra població eh, no fa pas tants anys. Eh? Per tant, avui és un dia bonic. Jo vull agrair moltíssim a l'Associació d'Amics doncs, de Sant Antoni. <totipos> Els tres toms de Sant Cugat són dels més tradicionals de Catalunya. La celebració en honor del patró dels animals domèstics i els treginers ha sabut mantenir la continuïtat en un municipi que ja fa anys que va abandonar el camp. Com ja saben, Terrassa lluita perquè la seu d'Egara sigui considerat patrimoni de la humanitat. Doncs bé, el conjunt d'esglésies romàniques de la Vall de Boí han celebrat el 15è aniversari de la seva declaració com a patrimoni de la humanitat per la UNESCO. Parlem amb el Centre del Romànic i l'Ajuntament de la Vall de Boí per conèixer com ha evolucionat durant aquests 15 anys la vall i el conjunt romànic, que han vist augmentar el nombre de visites i s'ha fet obres de millora a tots els temples. El conjunt romànic de la Vall de Boí va ser declarat fa 15 anys Patrimoni de la Humanitat per la UNESCO. Des de llavors, el reconeixement d'aquests temples romànics arreu del món ha anat creixent i s'ha convertit en una icona que ha rebut al llarg d'aquests anys més de dos milions de visites i en una de les imatges del Pirineu. Dos milions, catorze mil visites des de la declaració de, de Patrimoni Mundial. Estem parlant de que la vall està al voltant dels mil habitants, val? mil habitants, i estem parlant d'un volum de dos milions, catorze mil. És a dir, és una cosa impensable eh, el dia que vam, que vam començar a treballar tota aquest, eh, tot aquesta feina de de declaració de patrimoni mundial. Per nosaltres el romànic de la Vall de Boí és la imatge emblemàtica, una mica que s'identifica doncs amb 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 la nostra vall, no? És una, un element identitari importantíssim, conegut doncs això arreu del món i és això, la carta de, de presentació de, de la nostra vall, del nostre territori. Que no es queda només doncs, això en la vall de Boí, sinó que va més enllà, creiem. Eh? El romànic de, de la vall de Boí és una imatge emblemàtica del Pirineu, de Catalunya, etc. Només durant el 2015 el romànic de la vall de Boí ha rebut prop de 117.000 visitants, un 9% més que el 2014, i tots ells valoren molt satisfactòriament l'estada a la zona unes visites que no només repercuteixen en els monuments, sinó que aporten gran moviment a l'economia de la vall. Eh, amb els romànic hi si aconseguís una cosa important, és dir, que també continuar treballant aquesta desestacionalització del turisme. És a dir, la gent que venen a visitar el romànic eh, poden vindre qualsevol mes de l'any, no necessàriament a l'agost, que evident, eh, eh, quan hi ha més visitants segur, però eh, durant setembre, l'octubre, el novembre, és dir, hi ha gent que et ve a visitar el Romànic. Per tant, la, la, diguem, la cultura, eh, la declaració de patrimoni mundial, el que fa és que durant l'any, durant tot l'any, hi hagi visites a la Vall de Boí, hi hagi gent que vinga a visitar la Vall de Boí, no especialment a esquiar, no especialment al Parc Nacional, no al Balneari de Caldes, sinó que venen a visitar el Romànic. Al llarg d'aquests anys, des del centre del Romànic de la Vall de Boí s'ha volgut promoure molt el treball en xarxa amb altres organismes del territori, amb la voluntat de fer una difusió conjunta tant del romànic com de l'entorn on està ubicat. El centre del romànic de la Vall d'Avui, doncs, una de les coses que ha fet des del seu inici és treballar conjuntament doncs, amb la major part de les entitats doncs, que, tenen, que estan vinculades d'alguna manera doncs, amb el patrimoni romànic de, de la Vall d'Avui, tant a nivell turístic com a nivell de equipaments educatius de de la comarca. Eh, tenim doncs actualment també un conveni de col·laboració amb el amb el Manac, eh una mica doncs amb el Parc Nacional també fem accions conjuntes mm, amb els eh, amb els propis eh hotelers, restauradors d'aquí de, de la Vall. Sempre la nostra idea és una mica que estem treballant pel territori i per tant, doncs, eh, considerem imprescindible treballar en xarxa i treballar en col·laboració amb totes les entitats doncs que que, que tenen una vinculació amb el romànic de la vall, amb el Consell Comarcal, amb la Diputació de Lleida, evidentment amb el Departament de Cultura que forma part del Consorci, amb el Departament de Turisme, etc. Aquesta declaració també ha permès fer moltes actuacions de conservació, tant internes com externes, dels temples que han portat a fer veure encara més el seu potencial. Una de les més espectaculars és el videomàping de Sant Climent de Taüll, però també s'han fet actuacions per facilitar l'accés i per millorar la interpretació de la història del romànic. En aquests 15 anys s'ha fet una important feina de, de restauració eh, i de manteniment de, de les esglésies. Eh, de les últimes accions, doncs la més coneguda per tots, no, és la, la restauració de l'absis major de Sant Climent de Taüll, la recuperació de pintura mural original i la la implementació d'aquesta aquest, nova eina interpretativa que és el el videomapping de Sant Climent. S'han consolidat estructures arquitectòniques, s'han restaurat la la major part de de les esglésies de la Vall de Boí, tenim doncs ara mateix un patrimoni pràcticament tot restaurat, eh. El eh, que s'ha aconseguit ha sigut eh, restaurar tot el patrimoni de la Vall de Boí. Avui, amb l'última actuació que estem fent a, a Santa Maria de Coll, tindrem les grans restauracions totes fetes i estem parlant d'un volum d'uns quants milions d'euros. Eh, també com a conseqüència d'això ha fet que la Caixa al seu moment vagi destinar a un programa que, van, que es va dir Romànic Obert, que estem tancant, és a dir, el romànic obert ha permès acabar de fer tota la feina, és a dir, acabar de fer tota la gran feina de restauració i ens ha permès inclús posar en marxa el mapping i posar en marxa aquest nou mapping. Eh, serà impressionant veure eh, com s'hi va pintar i com t'expliquen que es va pintar, com s'hi va començar, per on s'hi va començar, el tipus de pintura, que, de pigments que s'utilitzava, com s'hi feia, és a dir, que un sortirà de veure aquest mapping, un mapping un pelet més llarg que l'altre, se'n va 14-15 minuts, en 15 minuts eh, tindràs una noció de com s'hi va pintar, com s'hi pintava, com s'utilitzaven els pigments. 15 anys de patrimoni de la humanitat a la Vall de Boí que han servit per potenciar un territori que ja era conegut pel turisme d'hivern amb les pistes d'esquí, pel paisatge amb el Parc Nacional i que ara també s'ha convertit en un referent cultural i històric pel seu conjunt d'esglésies romàniques. I nosaltres amb això acabem. Tornarem la propera setmana amb més i millor. Fins aleshores, que vagi bé.